Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Ara mateix farem més partida del Fornite. I abans d'això, m'he traigut la motxilla com sempre. Exacte, aquest és el forat negre. Sempre feia ment per a divertir-se molt. I ara m'he oblidat sobre la medalla Saitama i tenim més. Event final, batalla i Kukevin Revin. O sigui, no tinc més explicació i ara farem una batalla molt graciós i passarem bé amb tots vosaltres una batalla molt divertit. Gaudeix! Val, aquí estic a l'espai i estic veient l'event final del coet, almenys que he gravat. Exacte, tinc un bon record. Estic tan... Mira! Una papallola vermell! Li he fet una foto sense voler, però vaig tenir un de record. Wow! Ja he fet un altre cop, us demano perdó. On va? Va dirigir cap al coet! Prepareu aquest espectacle, va ser molt interessant! Ja comença el despegar! Bon viatge, grup del 7, el visitant! Un moment, vermell? Però què passa aquí? Ara ho entenc. Crec que l'OG es posa vermell i abans l'original era blau. Molt curiós. Aquí tenim el coet, que abans era una muntatge, però quan ve el grup del el visitant va muntar però és de mentira i va utilitzar pedra per ir a un coet de debò i llavors és on passa del viatjant de debò i ha aconseguit un èxit i la gent va quedar boquiaoberts i el Robert portal algo així de dimensió.
Aquí tenim el Q-Kevin, millor dit Revin. Si fixa bé, mira. Veus això? Aquesta runa, l'escriptura transparent? Doncs sí, són lletres. Cada vegada que hi ha baix, el que està sellat està posant com aquesta, les runes. Ara, quan termini s'anirà a passejar. I us demostraré. Utilizo a... Si fas mal, ja veurà. Abans era el dolor, però ara el del vermell ens porta teletransport. I sí, lògic, no? I també té bola vermell protector per posar-li el sello. També hem descobert, però si fem això, que es mou molt estrany, per exemple això, ho agatxo i mira, si salto, ho veus? No passa res, però està bloquejat per terra. Ara, si li pego, observa't. Esclar, no vol treure el raig, però tant és. Us sent aquest soroll? Doncs sí. Aquí tenim les runes. Revin li ha posat això. Com que el cub es veu una lletra molt estrany, li ha pisat això. Com l'any passat, 2018, doncs sí, és molt lògic descobriment. Sona molt interessant, però tant és. Sortirà així, va donar volta i va agafar, vol dirigir al punt 0. Sí, és exacte que vol indicar. Ara ve el Google Mou. Mira, ja comença. Es mou. Va lentament i fins aquí. Ho veus? Carga sota. Només mou una vegada, durant 30 minuts per allí, i després posa una runa aquí i seguirà caminant. I aquí el del Blitz Royal està el de col·laboració amb Puigman. Porto any esperant i estic molt emocionat. I obtenc el poder medalla Saitama. Veus això? Ahí està, medalla Saitama. Sento un poder molt estrany, però... Ostres, ho has vist? Li he donat un cop. Espera, vine aquí, que et dono una palissada. Uau, és increïble! A veure com trenco la paret. No pot ser, és real! Sento com Saitama! Quan tinc la mà, tinc el poder com el guant de Saitama. Soc molt feliç, creu-me.
He guanyat! Per fi! Estic molt feliç. Porto anys passant-m'ho bé jugant al Battle Royale amb medalla Saitama i he guanyat. I per fi he fet un vídeo monument històric pel record. M'he passat molt bé sobre l'event, el cub i moltes coses. Espero que us passi molt bé amb vosaltres sobre jugant a això. Era molt divertit. Subscriu-me i m'agrada i comparteix aquest vídeo i passa-hi vostre company en tot el món i esperem que us agradi molt. Gràcies per veure jugant al Fortnite i al proper seguirem per gaudir a tots vosaltres de la Battle Royale, l'event i moltes coses més. I espavila, que no passi diversió. Adeu!